que pugi l'organització del concurs. M'han corregit. A veure, jo us havia d'explicar no sé què de l'exposició, de que hi ha 2 premis, un de mòbil, un de càmera i un altre que s'haurà de fer una votació, però com que per no allargar-me jo i com que ells ho saben millor, us ho expliquen ells, ¿vale? Hola, bona tarda. Això. Vinga, va, Pili. Hola, soc del grup Fotorroquetes, que aquest any he sigut el primer any que hem entrat aquí al Toni Guida i us voldria com a representant del meu grup animar-vos per si hi ha algú que li agrada la fotografia pues que vingui el primer dilluns de cada mes i llavors també fent unes sortides al cap de setmana, diumenge al matí o un dissabte a la tarda si són fotografies d'il·luminació i llavors fem una ruta per Barcelona i fem fotos i després el dia següent ho comentem amb el professor que tenim i tot això fem. Després us voldria saber, ara que esteu aquí tots reunits, molts dies he vingut aquí a les actuacions del Toni Guida i la concurrència del públic és mínima. Llavors us voldria cridar l'atenció perquè ja que fan amb tantes ganes les activitats, vosaltres també poseu de la vostra part per vindre, perquè és una pena que facin actuacions i representants i vosaltres no vingueu, passeu d'allà o no ve ningú i de veritat ells fan tot l'esforç per donar al barri coses de cultura i perquè estigueu tots informats de lo que hi ha. O sigui, que jo vull, por favor, que us animeu i vingueu, perquè és que ells volen això. Gràcies. Pensem que ens faltava una coseta que teníem allà guardada. Hola, bona tarda. Bé, a continuació tindrà lloc l'acte de lliurament de premis del concurs de fotografia Roquetes 2015. El Zoom Roquetes, un concurs que va néixer l'any passat, amb l'objectiu d'apropar una mica més al món de la fotografia al nostre barri i donar a conèixer la seva imatge. Aquesta segona edició del Zoom Roquetes ha estat organitzada pel Centre Toni Guida, amb la col·laboració del grup Fotorroquetes, el Pla Comunitari, la plataforma d'entitats, l'espai fotogràfic Can Basté, el districte de Nou Barris i amb el patrocini de la botiga Fotoclaret Estudi. Abans de començar, permeteu que ens presentem. Ella és la Pilar Escamilla, membre del jurat, i jo sóc el Víctor Ruiz, representant de l'organització. A més, els membres del jurat que avui no ens han pogut acompanyar han estat el Joan Arribas, estudiant de fotografia i creació digital, el Salvador Atance, fotògraf, el Ferran Jordà, membre de l'equip fotogràfic de Can Basté, i el Manel Villalba, membre del grup de Fotorroquetes. A continuació, i un cop fetes les presentacions, passarem a explicar quins són els premis i com es desenvoluparà l'acte. Com ja sabeu, el concurs s'ha distribuït en 2 categories: fotografies fetes en càmera i fotografies fetes en mòbil. Recordem que totes les fotografies havien d'estar basades en el barri de Roquetes. Després de valorar les 18 fotografies rebudes, els membres del jurat han acordat atorgar un premi a cadascuna d'aquestes categories, que consistirà per a cada guanyador en un trofeu, un diploma, un kit de lents i objectius aptes per a telèfons mòbils i l'ampliació i la emmarcació de la fotografia guanyadora en cada cas. Aquest darrer premi és gentilesa de Fotoclaret Estudi i s'entregarà als guanyadors en les properes setmanes. Els finalistes a cada categoria i la resta de participants també rebran un diploma que els acrediti com a tals. Cal dir també que tots els participants del concurs rebran com a obsequi un val de descompte del 25% en la botiga del nostre patrocinador i una còpia de difusió del concurs com a record. Recordeu que a partir de finals de la setmana vinent i durant tot el mes de juliol podreu visitar l'exposició que farem al vestíbul del Toni Guida amb les fotografies participants.
Ei, però tot i haver dues categories ja premiades, vosaltres encara sou a temps d'atorgar un tercer premi, ja que fins al 15 de juliol podreu votar quina de les fotografies exposades us agradaria que s'endugués al Premi Popular. El dissabte 18 de juliol tindrà lloc l'acte de lliurament d'aquest premi i una caminada fotogràfica per la muntanya. Per això us explicarem més tard. Ara demanarem que ens acompanyin a l'escenari els participants no premiats del concurs a recollir el diploma i el val de descompte del nostre patrocinador. Rebem-los amb els aplaudiments que es mereixen. Potser no estan tots. Si algú falta, que pugi algun representant seu. Vale. En Daniel Aparicio Serrano. Teresa Aragonès Mariner. Oriol Brao Soler. Oriol. David Durán Domingo. Brenda Hornos Justicia. Brenda Hornos, no està? Núria Urbaneja Rodríguez. Natalie Pérez Agudelo. Recull el premi un familiar. Mari Carmen Sánchez Herrero. Mari Carmen Sánchez no hi és. Jordi Tort Rigat. Ixia Gu. A continuació cridarem els participants que han resultat finalistes. Montse Comerma Carrasco, fotografia finalista en categoria de càmera amb sinfonia de grisos. Núria Ibáñez Mata, fotografia finalista en categoria de mòbil amb Tot passa a la plaça. Finalment, en nom del jurat del concurs, farem entrega dels premis a les millors fotografies d'aquesta edició. Per respondre tècnicament a uns estàndards de qualitat, amb una llum molt equilibrada i sense elements cremats, per una bona composició amb punts de fuga que defineixen la mirada de la fotografia de forma adequada remarcant l'element principal de la composició, i per transmetre un missatge alegre i de joventut
dins d'un nou espai remodelat del barri, fruit de les reivindicacions veïnals. El premi a la millor fotografia en categoria de càmera és per a la Soraya Colmenero Malagón, amb la fotografia Volar sense ales. Per la seva aposta en blanc i negre en un carrer a contrallum i amb línies que porten un recorregut cap a la profunditat. Per l'aparició d'un element humà que cal anar descobrint dins la mirada de la fotografia. Per ser una imatge que convida a observar-la i descobrir-la dins el contrast que comporta un magnetisme que oposa caràcter i harmonia. El premi a la millor fotografia en categoria de mòbil és per la Laia Sodrià Puigpell, amb la fotografia Amunt i Avall. Abans de finalitzar l'acte i recordant el que deia abans, apunteu-vos que el proper dissabte 18 de juliol tindrà lloc una caminada fotogràfica pel Turó de Roquetes. Serà una activitat on tothom qui vulgui participar farà un recorregut en grup, tot fent fotografies. Acabarem al castell de Torrebaró per entregar el Premi Popular. Y lo que vull també remarcar es que Roquetas no acaba en Mina de la Ciudad. Roquetas és todo y por eso se fan aquestes caminades, perquè tothom coneixi el nostre barri, que no només és aquest tros com a plaça Catalunya, és Barcelona. Us animo, sisplau, a que passegeu pel barri de Roquetas, però per tot el barri de Roquetas, que val molt la pena, sisplau. Gràcies. Bé, ja sabeu, heu de descobrir Roquetes. Els interessats en la caminada fotogràfica de què parlem podeu demanar informació a partir de la setmana vinent a la recepció del Toni Guida. Recordeu passar també a veure l'exposició i votar les fotografies d'aquesta edició. Doncs bé, ara sí, moltíssimes gràcies a tots els participants per la seva dedicació i a tots vosaltres per escoltar-nos. També voldria fer un incís, que les fotos per l'any que ve les podeu començar ja a fer a partir d'ara. No cal que siguin els mesos quan surti la convocatòria, ¿vale? Fins aquí la segona edició de Som Roquetes. Fins la propera i que continuï la festa! Ara traurem els micros i tot això d'aquí i li farem una foto de record als participants, d'acord?